plantejar tota una política d'habitatge que té molts eixos en la qual no renunciem a cap via que es va sumant per aconseguir el gran objectiu que té l'actual Ajuntament, que és tenir molt més habitatge de lloguer social. Com sabeu, l'habitatge de lloguer social i protegit que tenia a Barcelona és només un 1,5% del que hi ha de tot el, de tot el parc d'habitatge quan? a moltes ciutats europees això pot arribar a ser del 20% al 30%. El que estem fent és tornar a reactivar la, la maquinària per eh, promocionar habitatge de lloguer social a aquesta mitja com a mínim d'uns 500 habitatges a l'any, que lògicament el següent mandat es podrà continuar i el trobarà ja reactivat perquè d'alguna manera el panorama que tindrem el 2019, quan s'acabi aquest mandat, serà un panorama en el qual la, la, la promoció d'habitatge social de lloguer a Barcelona estarà d'alguna manera doncs, molt a, a, tota, a tota màquina, amb tota l'energia.